Ja. Per començar, el que tenim que fer aquí és simplificar el 25 perquè no és primer. Faríem en la descomposició. Llavors aquí el que fem seria 5 elevat a 4 per... Què s'ha donat? 5 i 5. 5 per 5. Què estaria elevat? A 3, perquè 5 per 5 és igual que 25, que és el mateix. Llavors ja tenen la mateixa base. I aquí teníem que fer 5 elevat a 4 per 5 elevat a 3 per 5 elevat a 3. Com ja tenen la mateixa base, el que tenen que fer els exponents és sumar-se. I això seria igual a 5 elevat a 10.